Llunes és un dels grans intel·lectuals europeus més desconeguts i que mereix ésser rescatat de l'oblit. Si tu estudies l'origen del moviment obrer, doncs el que trobes bàsicament són aquests primers anarquistes que venen del republicanisme. A mi em sembla que és molt important perquè són els pioners, són els primers, són els que van començar a prendre consciència i a organitzar la classe obrera dintre d'un món industrial i capitalista que aleshores començava a fer-se. I el passat sembla que no hagi existit. I realment el passat el que estava fent és per lluitar i crear un nou món, una nova societat, que aquesta societat estem vivint ara, però no és la mateixa, no és la que volien ells. I Horaci Pujol lluitava per això, per canviar aquesta societat, i des de la seva idea d'emancipació social era la seva gran idea. Jo crec que els diaris que intenta treure, sobretot La Tramuntana, que serà el que tindrà èxit, és importantíssim com a element de creació de cultura obrera dintre d'aquest espai obrer. És a dir, és un pensador molt original, és un pensador del seu temps, és una persona que manté un esforç molt important de divulgació política, de divulgació cultural, de divulgació filològica també, i que té, diguem, és un dels grans teòrics de l'anarcocol·lectivisme. També penso que és un personatge enormement modern, perquè modern en el sentit que també té molt clar el tema de l'educació física i la importància que té allò de mensà incorpore sano, el qual no tampoc era molt habitual a l'època. A mi aquests personatges que són una mica transversals els trobo que tenen realment molt interès. Simplement, la importància i la transcendència de rescatar persones com Llunes és precisament per reivindicar la pròpia riquesa i originalitat del propi pensament llibertari català, que sempre, diguem, havia estat menystingut perquè ni tan sols havia estat estudiat a fons. I, per tant, estudis a fons com aquests són els que permeten també reescriure la història.